més enllà de qüestions que podríem anomenar partidistes, nosaltres, primer de tot, volem recalcar que, per suposat, que des del departament hi ha la ferma voluntat d'ajudar, de tirar endavant, d'aprofundir, i que segur que hi ha moltíssimes mancances, però que estem absolutament al seu servei, a la seva disposició, i absolutament receptius, oberts i, com dic, al seu servei pel que puguem anar aprofundint amb quelcom que, evidentment, estem d'acord, necessita, diguéssim, treballar-se molt i canviar paradigmes que venen com ha explicat vostè, segurament d'una mala gestió del que seria el concepte de transició i tot això que hem anat veient que s'ha de revisar. Quan venia cap aquí, i no ha estat volent, ara estic llegint el llibre d'en Jordi Borràs, Tots els colors del negre, no sé si vostès han tingut ocasió, els recomano, i justament parla de quan ell era infant, quan ell era petit a Gandesa, que hi havia encara ara això que vostè ens ha vingut a denunciar vostè aquí, aquesta insensibilitat, i que, bé, els nens d'allà, siguin infants, fins i tot, d'alguna manera, es trobaven, quan feien els seus jocs, apareixien ossos, molts ossos, especialment si tiràvem cap a la serra de Cavalls, explica ell. I el que és més important és que arriba a la següent conclusió que compartim absolutament. S'ha explicat que ha d'haver-hi la reparació dels familiars, és una qüestió absolutament de justícia reparativa elemental, i s'ha donat moltes explicacions i molts motius, i els compartim tots, i n'hi ha un que volem afegir, que segur que comparteixen tots vostès, i és aquest de la lluita en aquesta involució que estem visquent. Evidentment, ell explica que ara que és gran, un quart de segle després, ho tinc més clar que mai, sense justícia ni reparació per uns vençuts sotmesos per feixistes, criminals, mai no es podrà passar pàgina. El dolor serà perpetu i mutarà generació rere generació en una societat escleròtica i desigual, condemnada a repetir el seu passat. Nosaltres també ens sembla que aquest és un argument fonamental pel qual hem de continuar treballant, i que el pla de fosses ens agradaria segur que millorar-lo, revisar-lo en el que s'hagi de revisar, aprofundir-lo absolutament, que, com s'ha dit, hi ha 500 fosses per obrir, segurament ens agradaria anar molt més enllà, i això que vostè avui ha vingut a denunciar aquí i que enllaço amb aquesta reflexió que fa Jordi Borràs en el seu llibre, no tan sols en referència a exhumacions, pla de fosses, sinó aquesta sensibilitat que potser ens manca i que en referència a les restes òssies en superfície, d'incorporar-la també en protocols, estudis, i que no pot passar a la nostra societat que davant d'això que vostè ens ha vingut a denunciar, ens ha portat d'una manera tan gràfica aquí, continuem com si encara estiguéssim en altres moments o just a les primeres etapes de la transició, o mal anomenada transició, si volen. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat.